L'any que ve es posa en marxa una nova línia pressupostària, que és una línia d'ajuts per gent que vulgui estar de 6 a 9 mesos en un país en vies de desenvolupament, en un país amb dificultats, en una ciutat amb dificultats. L'Ajuntament de Barcelona traurà una convocatòria el mes de febrer, en diem beques per cooperants, per gent que vulgui estar en estades llargues, no estades solidàries, no viatges solidaris, sinó ja per estades llargues, per projectes que s'estan fent aquí a la ciutat, que tinguin una contrapart forta en els països d'origen, per poder enviar nois i noies de 6 a 9 mesos amb aquests projectes de cooperació. L'Ajuntament de Barcelona assumirà el bitllet d'avió, l'assegurança i una beca per durant els 6 mesos, que estem en aquest moment tancant unes ràtios, depèn dels països i el cost de vida de cada un dels països, però que se situaran entre els 660 i els 960 euros per mes durant l'estada en aquests països i en aquests projectes. L'any que ve es posa en marxa una nova línia pressupostària, que és una línia d'ajuts per gent que vulgui estar de 6 a 9 mesos en un país en vies de desenvolupament, en un país amb dificultats, en una ciutat amb dificultats. L'Ajuntament de Barcelona traurà una convocatòria el mes de febrer, en diem beques per cooperants, per gent que vulgui estar en estades llargues, no estades solidàries, no viatges solidaris, sinó ja per estades llargues, per projectes que s'estan fent aquí a la ciutat, que tinguin una contrapart forta en els països d'origen, per poder enviar nois i noies de 6 a 9 mesos amb aquests projectes de cooperació. L'Ajuntament de Barcelona assumirà el bitllet d'avió, l'assegurança i una beca per durant els 6 mesos, que estem en aquest moment tancant unes ràtios, depèn dels països i el cost de vida de cada un dels països, però que se situaran entre els 660 i els 960 euros per mes durant l'estada en aquests països i en aquests projectes. Però a partir del febrer, que ja començaran a sortir les bases, crec que pel públic que assistiu aquí en aquestes jornades que avui heu muntat des de joventut, ens semblava, i així ens ho havíem parlat fa un mes i mig amb l'Elsa, que era un bon dia per poder anunciar aquesta mesura.